amics i amigues, us presento el negre d'aquest mes de setembre. És un negre que es diu El Oso de l'Alemana, és un negre de la zona de Toro, tot i que no surt com a Deo Toro, surt com a vino de Tierra de Castilla y León. Està fet 100% tinta de Toro, que seria la Tempranillo. És una Tempranillo una mica més potent que potser les que coneixem de la Rioja, perquè la pell és una mica més gruixuda, aconsegueix més extracció, més concentració. La zona dona vins més potents i més madurs. Aquí ho trobarem. Trobarem aquesta maduresa, té 6 mesos de bota, no busca el sabor de la bota, busca més un sabor afruitat, però és una fruita madura, té unes certes cos, perquè això té 14 graus i mig i es noten, però sí que és un vi que us recomanaríem baixar la temperatura de consum, és a dir, baixar 15 graus de temperatura, és a dir, una bona estona a la nevera, més de 40 minuts, perquè aquesta sensació fruitada madura tingui un punt de frescor, d'acord? I llavors és quan fluirà i serà un vi molt agradable. Això és un projecte que es diu Màquina i Taula, que són una parella jove, catalans, que han estat envoltats per tot el món, aprenent i treballant en diversos cellers, i que tenen aquest projecte propi a Castella i Lleó. Aquest és un dels seus vins que fan. Ells estan establerts al Bierzo i fan petits projectes en col·laboració amb viticultors, que els hi compren el raïm de diferents zones de Castella i Lleó. I res més, això, per prendre amb què? Doncs, per què no embotits, per què no formatges, per què no carns, fins i tot algun guisat si volguéssiu, però bueno, ja us dic, és un vi que és important que treballeu bé serviu bé la temperatura adequada, perquè si no l'alcohol dominarà. I ja està, espero que us agradi, vaja.